Bé, bona tarda. D'entrada, donar-vos la benvinguda a la sessió d'aquesta tarda. El que estem fent és precisament un inici de curs una mica tardà, però el que es tractarà precisament és de fer aquest seguiment d'aquestes propostes que us plantejaran els vostres companys de projecte final, que precisament el que faran serà presentar les propostes dels projectes finals del curs anterior. No vull fer res més que tornar a agrair als exalumnes, ara ja ho pot dir, exalumnes, que han tingut l'amabilitat d'avui estar aquí amb nosaltres. A tots els que heu vingut, precisament agrair-vos que hàgiu vingut. Crec que és una bona sessió formativa, més que d'altres que segurament hem fet en altres situacions. Només desitjar-vos que tingueu la capacitat, les ganes i l'encert precisament de seguir les traces que tots aquests alumnes us ensenyaran. Jo crec que, pel que he vist aquest matí, hi haurà moltes llums i crec que aquestes llums us poden provocar molt de temps de reflexió i moltes guies per poder treballar en el vostre trajecte formatiu en el centre. No us vull dir res més, que tinguem bona tarda, que tot funcioni superbé i que us agradi molt tot el que veieu aquesta tarda. Gràcies. Jo també vull agrair a tots els alumnes i exalumnes participants, perquè considero que és un esforç també venir aquí, també és bonic i sobretot això, que ho agraeixo molt. Veurem aquesta tarda, podrem veure 6 projectes finals de cicle formatiu de grau superior i un d'estudis artístics superiors. Començarem amb l'exposició d'Edu San Juan, que és de l'especialitat d'animación. Yo soy Edu San Juan y os vengo a explicar cómo llevé a cabo mi presentación final del año pasado de animación. Como ya ha dicho la María, mi corto se llama Yomigaeru, que es lo que estáis viendo en pantalla, que significa renacer en japonés. Primero una explicación de por qué Yomigaeru. Yo desde bien pequeñito era fanático, y sigo siendo fanático de la cultura japonesa. Estoy estudiando japonés y dado que tenía que hacer un proyecto final de animación, decidí hacer algo de lo cual me gustara de verdad, porque hacer una animación como la que teníamos que hacer antes en el ciclo de animación, en el cual te vas a tirar muchos meses dibujando y siguiendo la misma historia, tenía que ser algo desde que el principio me gustara. Siempre cuando vemos una animación creemos que el diseño es así porque es así, y no, es muy importante que el diseño transmita lo que tú quieres transmitir de ese personaje. Busqué una manera de hacer una mezcla entre los dos conceptos, la acuarela en forma de mancha y la importancia del trazo de la línea japonesa. Ens presentarà el seu projecte final el Julián Ariza, que és de l'especialitat d'escultura. Ens presenta un projecte titulat Porus, que és una investigació sobre la construcció del buit i també és una defensa de l'exemplar únic envers la reproducció múltiple de l'escultura. Hi ha
títol en aquest projecte que és Buit, matèria i realitat, i és un concepte que vaig agafar per anar en aquesta part de l'escultura que treballa temes més relacionats amb la part filosòfica i estètica, i vaig agafar com a referents en Brancusi i l'Archipenko perquè el que m'interessava era la figura de l'ovoide en un, i en l'altre que va ser un dels primers en treballar el buit dins l'escultura. Aquest seria el desplaçament. Hi ha aquesta mena d'ovoide a la que arribo, i aquest ovoide, que després serà el buit, és el que acabo embolcallant amb aquests materials que una vegada s'extreu es porta a la fundició, i la feina del fonedor és arribar a donar-te aquesta mena de peça que després s'oxida. Aquest és un altre exemple de peça amb un altre tipus de material. Aquí se van fer una mena de proves amb unes resines i uns fils metàl·lics, però era una feina molt feixuga. No vol dir que no quedi maco, però vaig optar més per fer peces en ferro. Aquesta seria el poliuretà. Aquí, una vegada s'acabava la peça, s'anava tractant la superfície, se li anava donant molta més textura i s'anava agafant una mena de pigments per intentar de contrastar el que era la part més profunda de la peça amb l'exterior. Ara ens presentarà el seu projecte de Catherine Lorton. És un projecte de l'especialitat de ceràmica i escultura. Es titula Les veus perdudes i ens ve... no ho tinc aquí. Ens explica la situació de la dona al món. Em dic Catherine Lorton i he fet el grau superior d'escultura i el de ceràmica, i he tingut la sort que m'han acceptat un projecte únic per fer els dos graus. Aquest projecte es diu Les veus perdudes i ve a parlar una mica de la situació de la dona arreu de la història del món. Tot va començar quan vaig fer un viatge turístic a Tanzània. Lo important de tot el que vaig llegir és que d'un element particular, com va ser aquesta conversa amb la Mícia, es podia traslladar la idea de manera general a totes les societats. Aquí teniu els dibuixos per veure com solucionava el tema formal del cap. Aquest seria No hi ha qui t'entengui, perquè un pensa en lletres i l'altre en el codi binari. Vaig fer un motlle per fer tot de rèpliques. Aquestes rèpliques les vaig posar doncs, un munt de textures, totes les que se'm va ocórrer, i llavors vaig pintar el mateix que les rajoles, però en volum. Les vaig posar al foc i van funcionar força bé. Aquest seria un altre que diu Ja tinc propietari, que té una marca al cap, com dient aquesta ja està marcada i és meva, amb diferents acabats. I la conclusió doncs, és que, tot i que hi ha moltes maneres de societats diferents, però en realitat totes donem sortida als mateixos problemes, i és la conclusió que jo he arribat. I aquí s'acaba. Ara es presentarà el seu projecte final a Ramon Bosch, que és de l'especialitat d'Estudis Artístics Superiors, és a dir, com grau. El títol del seu treball es diu Traduki i consisteix en el disseny d'un joc de cartes per intercanviar idiomes. Doncs res, bona tarda. Això, recordo que l'última vegada que vaig fer aquesta presentació, l'última vegada que la vaig fer, vaig tenir un examen de finès el mateix dia i la veritat és que em va anar fatal.
I res, finès és l'idioma que es parla a Finlàndia, no fitness ni finlandès. I doncs res, us dic una mica paraules bàsiques en finès. Hola, moi. Adeu, moi, moi. Avió lentocone. És una mica complicat, sí. Per cada cosa fàcil que trobes de finès potser n'hi ha 9 de difícils. I tot i així trobes algunes similituds amb el català. El finès conviu amb el suec, sobretot a la part del sud de Finlàndia, i trobes peculiaritats com aquesta. Hi ha senyalitzacions que són mig en suec, mig en finès. I res, estava pensant en quin podia ser el meu projecte final i vaig trobar-me amb aquest problema, que era un idioma difícil d'aprendre. Llavors va sorgir aquesta idea. Finès-català, doncs potser hi ha una mica un paral·lelisme entre tots dos. Per què no intento trencar aquesta frontera cultural creant un espai de lloc mitjançant el disseny gràfic? Què vol dir això? Faré servir el disseny gràfic per aprendre finès a partir del català. Llavors, com volia que fos la meva marca? La marca és analògica, tolerant, divertida, oberta, expansiva, senzilla, social, clara, intel·ligent, en fi. La marca no és opaca, digital, avorrida, profunda, confusa, tot això. I llavors, en aquest punt, vaig començar amb el namestorming, linguo, dialecto, flight, empal, iter, slang, audio... Eren tot o bé cultismes, llatinismes o paraules en anglès. Finalment vaig agafar traduki. Traduki és una paraula de l'esperanto, que vol dir traducció, i jo crec que sona molt com a un joc de taula, traduki. Llavors, tenim els conceptes amb els que vaig jugar. Què ofereix traduki que no ofereixen els altres jocs de taula? Intercanvi idiomes. Intercanviar idiomes que pot triar el client. El client seria capaç de demanar quins 2 idiomes vol i llavors s'imprimiria una còpia personalitzada per ell amb els 2 idiomes. Llavors, posicionament respecte als altres jocs que he provat abans, doncs traduki seria una mescla entre clàssic, alternatiu, educació i entreteniment. Llavors arribem a la part de la gràfica. La gràfica volia que estigués completament basada en tot el món dels aeroports. Llavors vaig basar-me en les formes arrodonides de les icones de la senyalització dels aeroports. Veurem el projecte final del Marc Cabasés, de l'especialitat de projectes i direcció d'obres de decoració. Ens presentarà el projecte titulat La Barberia. És un projecte d'interiorisme que consisteix en la transformació d'una barberia convencional en un espai social. Primer de tot, fer un anàlisi del que és una barberia. El que tots sabem que és una barberia és un petit espai, un establiment, on s'ofereixen diversos serveis estètics, principalment talls de cabell o altres com tints o bé afaitats. En el cas de barberia purament, 100% de perruqueria, seria una altra història. La marca de la barberia. Teníem un eslògan que era molt interessant, una mica amb l'aclaratiu no et tallis ni un pèl, que estava bé pel que simbolitzava. No volíem gent que es cohibís, que no anés allà a asseure's, a tallar-se els cabells i marxar a casa. Volíem gent, com dèiem abans, activa, proactiva, que fes cosetes. O sigui, anava molt bé l'eslògan aquest. Aplicacions, unes aplicacions als reposagots. Volia crear activitats que fossin tan permanents com rotatives, que partissin des de la barberia, i una idea que vaig tenir va ser com puc fer arribar un missatge d'una persona A a una persona B. I aquí hi ha llum artificial, vendre's amb llum artificial. Del servei, de la zona de la dreta aquí, com veieu, estan el que parlava abans de les ampolles. I per últim agraïments a Maria Vilaró, a Teresa i a Joan. Ara presentarà el seu projecte final el Jordi Brunet, de l'especialitat d'il·lustració. El títol, El aprendiz del espectro, consisteix en una adaptació d'una novel·la escrita a una novel·la gràfica.
projecte consisteix en una adaptació d'una novel·la escrita a una novel·la gràfica que es titula L'aprendiz del espectro. I el còmic el que permet és una mica fer com fa el cinema, de poder explicar una història i que l'actor o el que ho visualitza es pugui ficar-se de ple en la història i viure-la com si estigués passant de veritat, no? I ara us passaré unes quantes imatges del projecte que m'han agradat especialment i que crec que us agradaran també, són les que estan més elaborades i bueno, que espero que us agradi. Una mica, no sé, veieu que intentava variar també en el que eren les composicions, no sempre eren vinyetes completament rectes ni completament estàtiques, sinó que a vegades es fusionaven amb altres. I sobretot les dobles pàgines també intentava que fossin com més obertes, més lliures. Jo espero no haver-me fet molt pesat i moltes gràcies. Que cuando faltas tú, falta la mitad de la clase. Sí? Estic molt liat. Bé, ara presentarà... Bé, no serà ben bé el projecte final, perquè en principi havia de ser el projecte final del Javi Alonso, però al final aquest projecte s'ha convertit en realitat, llavors serà la presentació d'això, de com aquest projecte s'ha convertit en un projecte real. Bé, es deia Esmutuo, abans es deia Esmutuo, l'estudi de disseny, i ara es diu U606. Pel que he vist és Universal 606, no? No he dit el nom, Javi Alonso, sí que l'he dit, i em faltaria presentar el gran Adrià Segurana, Cuernolobo. Bueno, como bien ha dicho María, no voy a hablar solo del proyecto final, sino que voy a hablar de lo que fue, o de lo que quería que fuera, de lo que fue y de lo que soy. ¿Vale? Hace un año, justo cuando comenzaba el curso que me tocaba hacer el proyecto final, yo estaba trabajando en Barcelona, en un pequeño estudio de Montmarçal y su sobrino Joan, donde descubrí y aprendí muchísimas cosas relacionadas con el oficio del diseño. Llegó otro momento de motivación, que fue el FIU. Os recomiendo que si lo hacen este año vayáis todos. Aquí, por primera vez, conocí al que es ahora mi socio. No lo conocí, pero coincidimos extraescolarmente por primera vez, ¿vale? Y nos dimos cuenta de que teníamos muchas cosas en común. Decidí por tirarme a la piscina. Vi que podíamos, dejé el trabajo y le dije a Adrián, nos vamos a poner juntos. Y es aquí cuando nace U606, que es ahora nuestro estudio. Esto es un poco primicia, ¿eh? O sea, podéis conectaros al Facebook o a la web, que está online. Ahora tiene problemas de tamaño, pero salimos hoy. Ahora os explicaré un poquito los 3 tipos de clientes que hemos tenido, que creo que son como los que tiene casi todo el mundo, y son los Bu, los Ma y los Mo, ¿sabes? Los Bu son los buenos, son esos clientes que te pagan, hay pocos, pero te pagan, y trabajar con ellos, bueno, está bien, ¿sabes? Esos que dices, bueno, he quedado con el tal y vale, guay. Después están los malos, los Ma, esos pagan. Después están los Mo, que son los molones. De los molones tenemos, y de estos sí que hay poquísimos, y te los tienes que encontrar por casualidad. A lo mejor estás andando y ¡uy, mira, un molón! ¿Sabes? Pues entonces, esos tipos de trabajo son los que nos dan, que aquí tenemos 2 ejemplos. Este sería un Bu, sería un bueno, encima también sería nuestro primer cliente internacional, que es de Bangladesh, y estamos muy contentos porque todo salió gracias a Behance, gracias a que, bueno, pues cuidamos, como dijo bien Javi antes, las redes sociales para que salga trabajo. Y el Behance es eso, es tu currículum y es la manera de que puedes hacer que gente que no te contactaría vía normal, te contacta por vía web. Y entonces te ve tu trabajo y este es el trabajo para Zurgem. Bueno, es Zurgem la marca, él se llama Meruz
es un diseñador de moda y bueno, hace unas cosas que nos gustó mucho y realmente este ha sido un buen diseñador, pagaba y hay un buen cliente. Y nada, si tenéis alguna pregunta, y si no, pues muchas gracias y vamos a comer. Espereu, un momentet. Moltes gràcies per la vostra assistència.